Ja podem començar. Tenim avui la segona sessió del cicle Salut i Natura, pràctiques innovadores per a una integració efectiva. Aquest cicle de conferències és el resultat de la col·laboració entre els campus sectorials de la Universitat de Girona i la Xarxa per a la Conservació de la Natura. L'objectiu del cicle és presentar i debatre casos pràctics sobre la contribució de la natura a la salut humana, casos que puguin servir o que puguin ser reveladors per a la societat i inspiradors de noves iniciatives. Bé, en aquest context en el que estem actualment de pandèmia, penso que la societat està començant a prendre consciència de com l'abús dels recursos naturals posa en risc la salut global. I, per altra banda, també prenem consciència de com d'important és pels ciutadans l'accés a una natura ben conservada. Precisament, la sessió d'avui pivotarà entorn de la idea de conservar els espais agraris i el patrimoni natural tant dins com fora de les ciutats. Aquest és un dels objectius estratègics de la Declaració sobre la interdependència entre salut i natura a Catalunya. És un objectiu fonamental, ja que ni més ni menys que la meitat de la superfície habitable de la Terra, un cop excloem les regions no habitables, com són les glaceres, els deserts o les dunes, doncs, com dèiem, la meitat d'aquesta superfície, que és moltíssim, està destinada a la producció agrícola. I el maneig d'aquests terrenys productius té conseqüències cabdals, fonamentals, tant en la conservació de la biodiversitat com en la salut de la població humana. Per respondre al repte i presentar experiències innovadores que incorporen la dimensió de la salut en la gestió d'aquests espais agraris i espais naturals, tenim avui tres ponents excepcionals. Aprofito ara per donar-los la benvinguda i agrair la seva contribució d'avui en el cicle. Welcome to all our speakers and thank you very much for your contribution today. D'una banda, tenim a Melissa Marcell, qui desgranarà els processos mitjançant els quals la biodiversitat influeix sobre la nostra salut, tant física com mental i espiritual. En segon lloc, tindrem en Martí Franc, que ens presentarà el projecte La Vora de Girona, que promou la creació del major parc públic a l'entorn de Girona en una trama que integra espais urbans i naturals. I, per acabar, Sònia Callau, la tercera ponent, introduirà una nova perspectiva de planificació dels espais agraris i la seva relació amb la salut. Bé, abans de donar pas als ponents, deixeu-me fer un breu recordatori d'algunes qüestions organitzatives. Haureu vist pel títol de les ponències que la primera ponència serà en anglès, les altres dues seran en català. Després de cada intervenció tindrem un torn de 10 minuts, aproximadament, de preguntes i respostes. Les preguntes s'han de fer no en el chat, sinó a poder ser, feu-les en l'eina aquesta de questions and answers o preguntes i respostes, segons com tingueu configurat el Zoom, que apareix a la part inferior de la pantalla. Deixeu allà escrita la vostra pregunta, sisplau, si pot ser indicant també el nom de la vostra organització o qui sou, no? I d'aquesta manera, després de l'acabar la ponència, podem traslladar la pregunta en el ponent, que la podrà respondre. Bé, la sessió, a més, s'està enregistrant, per tant, la podreu visualitzar o qualsevol persona la podrà visualitzar posteriorment en el canal de YouTube i a la web dels campus de la universitat. També, si voleu comentar la sessió a xarxes socials, podeu fer-hi referència amb els hashtags cicle salut natura i natura és salut. Són dos hashtags que sortiran ara escrits, si no han sortit ja, en el chat general de la sessió. Doncs bé, crec que, si us sembla, podem passar a la primera ponència, de la qual faré la presentació en anglès. The first talk is about biodiversity and health, how our health depends on a thriving planet. It will be given by Melissa Marcell. Melissa is a lecturer in environmental psychology at the University of Surrey in England. Her research focuses on the impacts of nature and biodiversity on human health
and well-being. Among other research achievements, she is the lead editor of an important book on biodiversity and health in the face of climate change, and lead author of a scientific reports paper on the influence of street tree diversity on antidepressant prescriptions. She also leads the development of a conceptual model on biodiversity health relationships. Melissa is a contributing author to the IPBS Values Assessment and associate editor of the scientific journal People and Nature, and a member of the British Psychological Society. Well, so a warm welcome, Melissa, and the floor is yours. Thank you very much. Thank you for the opportunity to speak here today, especially in English. I really appreciate that. It's very kind and accommodating. Can you see my screen? Yes, we can. Okay, I'm going to say the beginning here. So as I said, thank you very much for the opportunity to speak today. And my presentation is going to be on the contribution of biodiversity to human health and well-being, and how conserving biodiverse ecosystems, we are in turn conserving and preserving our own health. So biodiversity is essential for human health and well-being. We depend on biodiversity in the natural world for the water we drink, the food we eat, and the clean air we breathe. However, biodiversity is declining at an unprecedented rate. This biodiversity loss is likely to lead to a huge risk in human health and well-being. And as such, the loss of biodiversity is not only an environmental concern, but also a concern for human health and public health. So in order to conserve biodiversity and our own health and well-being, there needs to be cross-sectorial efforts between the nature conservation and public health sectors. But this cooperation is hindered by a lack of understanding or appreciation of the impact that biodiversity has on our health and well-being. And this is because biodiversity indirectly influences our human health. And as such, the impact of biodiversity loss isn't really obvious. So in order to better link nature conservation and the public health agendas, we need to better understand how biodiversity supports, protects, or threatens human health. And to do this, we need a causal framework that clearly describes the various ways that biodiversity indirectly influences human health. And in September 2019, in the before times, as we like to call 2019 now, Professor Lettebon and I led a synthesis meeting of a group of 26 different experts from various disciplines to really discuss the various ways that biodiversity can influence human health and well-being. And building on evidence from across the natural, social, and health sciences, we developed this conceptual model of the pathways linking biodiversity to human health. And this work was published earlier this year in the journal Environment International. And the model states, as you can see in the middle, in the gray boxes, that biodiversity indirectly affects human health and well-being via four domains of pathways that are both beneficial as well as harmful. And these domains are reducing harm, restoring capacities, building capacities, and causing harm. And the model also highlights that for the majority of instances, a person or a population needs to have contact with biodiversity in order for it to have an impact on their health and well-being. And so now for the rest of the presentation, I will go through some illustrative examples of these pathways demonstrating how biodiversity can influence human health. I will start with the negative and discuss the causing harm domain of pathways first. In the causing harm domain, we illustrate some of the adverse or negative
effects that biodiversity can have for human health, such as contact with wildlife that can hurt us, or exposure to infectious diseases, or microorganisms that can be harmful to us, or how allergens or volatile organic compounds can hurt our physical health and mental well-being. But I'm just going to briefly discuss the example of infectious diseases. I think this is on our minds recently with the pandemic. And the IPBES pandemics report highlighted that the COVID-19 pandemic and other infectious disease outbreaks like Ebola or vector-borne diseases from ticks, they all stem from animals and microorganisms. And as we know from COVID-19 or Ebola, these infectious diseases can have serious impacts on human health. And these vector-borne diseases are actually really interesting dynamics of biodiversity because they have an interrelationship between a pathogen, like a virus, a vector, like a mosquito or a tick, and then a host species, like a human. And the IPBES pandemics report highlights that human actions, like agricultural intensification or urbanization, can increase interactions between humans and animals that carry these infectious diseases, which makes future outbreaks and pandemics more likely. So the second set of pathways I will discuss is the reducing harm domain, so the other side to the causing harm domain, if you will. And the reducing harm domain discusses the ways biodiversity can influence human health and well-being by mitigating or reducing ill health, such as how biodiversity provides essential provisioning services like medicines, provides us with food or clean drinking water, as well as how biodiversity provides regulating services to us, such as the regulation of clean air or reducing extreme heat. But I'm going to focus on food provision because it's, you know, a daily example of how biodiversity influences our health. Food is a determinant of human health. You know, without it, we die. And good nutrition, is fundamental for human development and physical well-being. And yet all the food that we eat comes from the biological diversity of animals and plants and the work of bees and pollinators to pollinate those plants. And agriculture especially relies on the diversity of these pollinating insects to pollinate plants in order to create the fruit and vegetables. In the UK, losing these pollinators would cost the UK agricultural sector up to £700 million each year and would seriously affect the UK's food supply. The third set of pathways I'm going to discuss is the restoring capacities pathways. And here, the restoring capacities discusses how they're biodiversity can facilitate the recovery of adaptive resources that have been diminished through the demands with everyday life. Over time, the lack of restoration of our resources to deal with the stressors of everyday life can lead to mental or physical ill health. Here, in the restoring capacities domain, we discuss how biodiversity can lead to stress recovery to help us recover or restore us from stress and also restore our attention or our ability to focus. I'll give one example of how biodiversity can reduce stress. So we already know from research that natural environments can reduce our physiological measures of stress. So our heart rate or our blood pressure, being in nature can reduce that. And an experimental study by Lindemann, Matisse, and Matisse looked at whether biodiversity of meadows could reduce stress. And they measured people's blood pressure while they looked at meadows with varying diversity of plants and grass species.
the abundance of these plants and grasses were all the same. They just varied the species types of these grasses. And they found that people were most relaxed when looking at meadows of about 30 different species, and that people were least relaxed when looking at meadows that contained about 60 different species. The final set of pathways I'm going to discuss is the building capacities domain of pathways. This pathways domain refers to how being exposed to biodiverse ecosystems can deepen or strengthen our capacities to meet the demands of everyday life, rather than restoring us from a depleted resource. So examples here are how biodiversity can encourage physical activity or facilitate transcendent experiences or increase social interaction and social cohesion or promote place attachment and place identity. So here we're talking more about, in the language of ecosystem services, we're talking more about the cultural ecosystem services that biodiverse environments can provide. And so to give you an example here, I'm going to focus on physical activity. And we all know and understand that physical activity is really important for our physical and mental well-being. And that previous research has shown that there's added mental health benefits from doing exercise in natural environments compared to doing the same exercise either in an urban environment in the city center or indoors. And that biodiverse streets may even promote or increase physical activity. And ash trees are part of the urban forests that are often planted in urban neighborhoods. But these ash trees are being killed by an invasive species in the United States called the emerald ash borer beetle. And the pictures here on the left show the consequence of this emerald ash borer beetle on ash trees to the same street in the United States. So a study compared US districts that did or did not lose ash trees and looked at people's level of outdoor and indoor recreation in these areas, and found that people reported doing less outdoor recreation. So they were doing less sports or walking or cycling outdoors than in the US districts that didn't lose ash trees. But that there was no change between the areas that lost ash trees and those that didn't on indoor recreation. So such as watching television had no change whatsoever. This study by Jones highlights the impact that biodiversity loss could have on outdoor exercise. So in conclusion, I will talk about how this framework of biodiversity and health relationships has for research, policy, and practice. So the biodiversity and health framework is, first of all, terribly important for research. It helps focus the attention on studying the interrelationships between biodiversity and human health. And it enables, first of all, a causal understanding of the impact of biodiversity on our health. And so we hope that this framework can help guide future studies to investigate these mediating relationships, because having rigorous scientific studies showing the impact of biodiversity on human health is going to be key to any policy and practice implications. So the thing here is that in order to increase the evidence base of biodiversity and health relationships, we need interdisciplinary collaborations. I'm an environmental psychologist. I don't know anything about biodiversity or ecology. I have to work with experts who know about this stuff in order to study biodiversity and health relationships. So we need experts who are in the design of ecological studies to work with experts
who know how to design and measure human health and well-being to create rigorous studies to test the relationships of biodiversity and health. The biodiversity and health framework also has implications for practice, such as showing how nature-based solutions that are put into cities and urban areas to mitigate climate change and biodiversity loss could also be public health interventions. Research has shown, for example, that nature-based solutions like habitat restoration or planting trees in urban areas could also have a benefit for human health. A recent study by myself and my colleagues at the German Biodiversity Research Center found that more trees on the streets can help reduce the risk of antidepressant prescriptions, especially for those people with low socioeconomic status. So this suggests that nature-based solutions could potentially become public health infrastructure, that these same preventative or mitigating solutions against the consequences of climate change could also be preventative solutions to prevent mental health in the urban population. So ultimately, the aim is to consider how investment into biodiversity conservation can be an important natural health service. And finally, the biodiversity health framework can help guide policy. The conservation of biodiversity for the health of people and planet is a global challenge that requires multi-sectoral action and coordinated efforts across sectors and disciplines. And progress is being made currently, linking nature conservation and public health, especially after COVID-19. We're seeing more and more high-level policy integration on public health, biodiversity conservation, and climate change. Just to give you a few examples, there's an IPBES, IPCC joint report on biodiversity and climate change. There's the World Health Organization report on biodiversity, nature, and health connections. And in the UK, there was the Descoupa report on the economics of biodiversity. All of those reports came out this year. However, silo thinking is still common and it's still happening. And so the biodiversity health framework can help identify these cross-sectoral opportunities and highlight win-wins, you know, such as how incorporating human health opportunities into nature conservation policy, or how we can incorporate biodiversity into urban planning and public health policies. So in sum, biodiversity is essential for human health and well-being, but biodiversity indirectly influences human health via four domains of pathways that are both harmful as well as beneficial. And it's important to conserve biodiverse ecosystems for the health of both people and planet. And to do that, we need integrated policies across sectors. And we need to start identifying the opportunities for co-benefits and win-wins. So I wish to thank you for your time and for listening to me speak in English. I appreciate that. I also wish to thank my funders, especially the Volkswagen Foundation, for their support, and my co-authors. Thank you very much. Thank you very much, Melissa, for this very interesting and well-focused talk. We are really well on time, and there is yet one question in our question and answer chat. This is a question by Marina Castells. Us animo a la resta que tingueu preguntes a escriure-les al chat en català o anglès. This question is about she missed one factor. I think in this I think this is about the conceptual model you show at the beginning. Mm-hmm. So it's something like the emotional education of people in relation to nature. So loving nature, it's like the aim to protect nature. So mm-hmm. She says that we don't
care, we don't conserve what we don't know or what we don't love. What do you think about this question, the emotional education and love for nature? Yeah. Excellent question, Maria. Thank you very much. You're absolutely right. So the first aspect in the biodiversity and health model here is between biodiversity and contact with biodiversity. So that a person needs to have contact with biodiversity in order to receive any of these health and well-being benefits generally. And so we're now talking about how can we facilitate someone to have contact with nature and biodiversity in order to love it and care for it and to experience that it has an impact on their health and well-being. I really like how this year with the COVID-19 pandemic, with the lockdowns and, you know, being unable to leave our houses, people realize the importance more and more of going out to nature for our mental health and well-being. And so we're starting to make those connections between being out in nature and our health. And Maria, you're absolutely right. The emotional connection that we have is really important to not only, it's identified in a pathway here. So in the building capacities pathway, we included place attachment and place identity. And place attachment in environmental psychology is the research of how we have emotional connections to places. And those places could be a biodiverse park. It could be a natural park, for example, and that these emotional attachments have positive impacts on our health and well-being. So that's one way, but also other ways that place attachment or our bonds to biodiversity can influence conservation is that we will fight to conserve things that we love. And definitely our emotional attachments to environments are really important for motivating conservation behaviors. Yeah, thank you so much. If Marina wants to add something to her question, it's now possible, or other people. But by the moment, I also would like to point out something. I think that this conceptual model is a very good example of trying to reduce the high complexity of the interactions between biodiversity and health in a comprehensible scheme. I mean, it's more like more easy for us to understand all these thousands of possible interactions, positive or negative. And I think it's very interesting what you said towards the end of the explanation about the necessity of interdisciplinary connections, no? Because it's not only practitioners or ecologists or psychologists that can understand that the whole picture. Mm. So this is a good. What type of specialties do you work with? What other specialists are working in your team or in collaboration with you? In other words, who do I need to help me be smart? Because I can't do this on my own. I work with people from ecosystem services and ecology, so urban ecologists. So to give an example, you mentioned how I published a paper with my colleagues on street tree biodiversity and antidepressant prescriptions. And that required working with ecologists to help me validate the street tree data that we had. So I had no idea about validating ecological data. We then analyze that data by looking at the species richness of the street trees. I have no idea how you analyze biodiversity data, so I needed ecologists to tell me what to do there. And as a psychologist, I was able to study the antidepressant bit, but we also needed geographers to help link the environment to health. And we also needed environmental epidemiologists, people who have the statistical skills to do these analyses. So you really need to work with ecologists, geographers,
psychologists and environmental epidemiologists. And I suppose that very interesting ideas can flow through all these collaborations. Yeah. And we have another questions. This question is, how do you explain that over a certain threshold on biodiversity in meadows, stress did not decrease? Ah, yeah, that's a really good question. So this is based on a theory of restorative environments called the stress reduction theory by Roger Ulrich. And he says in his theory that environments will reduce stress when they have a moderate or a middle level of complexity. This is based on psychological theory that too much stimulation, too many things in the environment is overstimulating, and it's just too much for us to handle in our brains, and it can be stressful. But too little stimulation in the environment, so maybe one, you know, species of plant might be too little stimulation for us. And so Roger Ulrich in the stress reduction theory suggests that environments of a middle amount of complexity will be most relaxing. It's very, very, very interesting. It recalls me something about the natural successions. For example, the highest number of species after some disturbance, for example, a wildfire, is not at the beginning, it's not at the end, but it's in the middle of the succession, some years after the disturbance, for example. So it's maybe the mechanisms behind are very different, but the pattern is really similar. Many times in the middle we have the optimal solutions or the optimal complexities. Thank you. Mm-hmm. And we have a couple more of questions. We have still time for one or two questions from Nadia Faba. I would like to ask how the public administration can influence to bring citizens closer to nature, or is just personal choices to be close to natural environment? This is the question. This is also a very, very good question. So the first key step in the model here is between biodiversity and contact with biodiversity. And you're absolutely right. How do we facilitate contact with biodiversity? And the first thing is, you're absolutely right, highlight, is that if people who typically go to biodiverse environments for their health and well-being are people who are already experiencing those benefits or have the opportunity to do so. And so what we need to do is, and I like to rewild cities by bringing urban nature back into where people live. So there's a huge motivation for climate change to rewild cities, to bring nature back into cities for climate change mitigation. But that will be best placed in residential environments in which people can have daily contact with nature as they go to and from their houses every day to go to the shops or to go to work and come home. Another way to bring people and nature together, if you can't put nature where people live, is to have programs facilitating contact. So this in the UK and the US, we're doing these things called green prescriptions, where your medical doctor might give you a prescription to join a walking group or join nature conservation volunteering activity for your health. And that then is a way to facilitate people's contact with the natural environment. Yeah, thank you. And another question by Gloria Rosas from the Nature Reserve, Aiguamolls de l'Empordà. It's a nature reserve located in the coast, here in not far from Girona. And her question is, I think that the place where we live is really important. The house where we spend many time with friends and familiars and with ourselves. And her question is, do you also work with architects?
I on the biodiversity and health relationships, not yet. I have in the book that you mentioned on biodiversity and health and climate change, we have a chapter that's written by landscape architects on the different policy opportunities for bringing in nature into urban developments. But I definitely think that working with architects on how we can bring nature into our homes is really important. As I said, the street trees and antidepressants paper, we found that the only benefit was really when the street trees were right next to our homes, within 100 meters around our homes, that any further distance, street trees didn't have an effect on reducing the antidepressants. So it's really about bringing nature into what we can see out of our windows and the nature into our homes. Yes, there are very nice books also about how to bring biodiversity to our home, also to our garden, for wild plants and animals, for example. Yeah. Mm-hmm. But I think, yeah, architects can help urban designers and landscape architects, as well as architects on the design of our houses with, you know, windows so we can see out to green spaces as well, can be beneficial. Great question. I think we have time for our last question, also from Gloria Rosas. Personally, to contemplate nature produce me peace and the capacity for surprise. And the question is how to help introducing these abilities, these capacities for young people. Do you think there is a way to help teaching these skills to young people? This is really nice because I had the same thing. You know, my initial connection with the natural world was as a teenager myself when I was 17. I would spend time in the forest of my city, and just all the stress of being a teenager just faded away when I was in the forest, because everything was so big and it just made my problems feel so small. And so I mentioned that because I don't think we need to teach people about this emotional connection and how we can have a sense of awe or a transcendent experience, or how being in nature can help us reflect on our life goals and what's important to us, or how our problems with our boyfriends are not important. I think we just need to give young people the opportunity to spend time in nature, to have those experiences. And so what programs are valuable to take teenagers to these environments? What environments are valuable to teenagers? You know, teenagers may not have a car, you know, they can't travel as far. So what natural environment is around for them that is of a good biodiverse quality to enable these experiences? Yeah, all right. Thank you so much, Melissa, and also all the participants for this very interesting discussion. And I think it's time to go to the next talk. Thank you. Thank you. I will continue in Catalan now. Bé, passarem doncs ara a la segona ponència que porta per títol La vora naturbana de la ciutat, natura, salut i bellesa, que serà donada per Martí Franc Batllori, que ja el tenim aquí. En Martí és director de l'estudi Martí Franc, Arquitectura del Paisatge. Ell és precisament arquitecte del paisatge i també enginyer tècnic agrícola. A més, és doctor honoris causa de la Universitat de Greenwich des de l'any 2016. El seu estudi està format per experts en diferents disciplines que pivoten al voltant del disseny urbà i mediambiental. I un dels seus objectius principals és precisament dissenyar paisatges productius, però amb la capacitat d'adaptar-se a les transformacions que tenen i que estan tenint lloc i que tindran lloc en un futur. Els seus projectes han estat guardonats arreu i en aquest moment tenen projectes en curs en 4 països com a mínim, segons el que explica a la seva web. Bé, doncs,
Gràcies, Martí, per estar aquí. Benvingut i endavant, endavant quan vulguis. Hola, bon dia. Què veieu la pantalla? Encara no. Ah, no veieu la pantalla? Ep, no, et veiem a tu. En aquest moment no veiem encara la pantalla. Ah, espera't. Error. Ara ho veig. Ara sí, la veieu. Faig mode pantalla completa. Ho veieu bé ara? Perfecte, ara es veu perfecte. Molt bé. Perfecte. Bé, aniré molt ràpid perquè en realitat la xerrada aquesta dura més de 15 minuts, per tant, aniré molt ràpid. Moltes gràcies per convidar-me, un plaer seguir de la Melissa. He sabut que l'estil de vida, segons l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, representa un 43% de la nostra salut. Hi ha hagut uns científics que han fet un paral·lelisme entre el piràmide de l'alimentació i el piràmide del gaudi i l'ús de la natura, explicant que hauries de poder tenir natura en el teu barri d'ús diari, de la regió, de la comarca setmanal, del país o no, així mensual, i internacional potser els estius. No? Jo em vull centrar, nosaltres fem projectes i fem projectes d'infraestructures verdes i blaves, i em vull centrar en un projecte que tracta d'això, de com fer que la gent tingui natura a diari a la seva ciutat. També fent aquesta mena de transecte entre els hàbits dels animals i els hàbits de les persones com a animals que som, veiem que les espècies, determinades espècies necessiten grans extensions per poder viure i, a més, diferents tipus d'hàbitats. No? Però la manera com els homes, i ara amb la pandèmia i els últims anys, utilitzem l'espai, també depèn, depèn del tipus d'espai que tenim a disposició. Podem fer un tipus d'usos uns altres. I aquí et dona pistes, en un cas d'Holanda, una referència d'H+N+S, de que, clar, en llocs petits, doncs, no sé, igual pots jugar a bàsquet, però si vols fer senderisme necessites un altre tipus d'espais. I, per tant, les coses que fem pensant en la connectivitat de la natura reverteixen sinèrgicament amb la connectivitat dels homes, diguem-ho així. Molt ràpidament, perquè no vol ser el focus de la presentació, fa molts anys, diguem als anys 80, es parlava del paradigma de la biodiversitat i encara es parla ara, però la política als anys 80 era protegir espais molt allunyats de les ciutats, els famosos parcs naturals que tenim sempre bastant lluny, diguem, de cada una de les ciutats on habitem. A partir de l'any 2000, a través de la Convenció Europea del Paisatge, es va començar a parlar de la noció del paisatge quotidià, que ja parlava dels espais que teníem més propers dintre del nostre poble o ciutat i que el gaudíem cada dia. I possiblement entorn del 2010 i des dels Estats Units i Europa s'ha començat a parlar del paradigma, basant-nos segurament en les teories de l'ecologia del paisatge i la connectivitat, ha sortit, diguem, aquestes nocions més contemporànies de les infraestructures verdes, no? En què crec que posen en relleu tres temes molt importants. La interconnectivitat entre els espais, la multifuncionalitat que fan cada un dels espais i els serveis ecosistèmics. Recollint una dada del diari de l'any 2015, em va sorprendre veure que el CIS, per tant, un òrgan competent en estadístiques, deia que la cosa que feien més sovint els espanyols no era anar al bar, sinó que era anar a donar una volta o un passeo. Entenc en un context més o menys urbà i que la cosa que feien 8 de 16 era salir al campo i ir d'excursió. En tots aquests anys, jo crec que els últims anys, hi ha hagut una eclosió al·lucinant, això són activitats de la ciutat de Girona, és on visc jo, de multitud d'iniciatives que tenen a veure amb hàbits saludables, esport i, d'alguna manera, la descoberta del medi. Molt, molt sovint, s'ha de dir, tenen molt més a veure amb els hàbits saludables i l'esport que amb la descoberta del medi. Però es pot dir, i això aquí sí que m'hi aturo una estona, és que hi ha uns patrons emergents de l'ús de l'espai públic en què el recorregut i la distància és l'objecte de desig. Ja no és quedar-te en un lloc, sinó que és anar d'un lloc a l'altre, fer una certa distància, fer un cert esport. Per tant, no necessitem tant espais petits, sinó espais grans o espais que connectats facin espais grans. I això és una mica el paradigma del relat de les infraestructures verdes, és a dir, en les ciutats actualment, sovint, per exemple, seria el cas de Girona, el que tenim són alguns parcs urbans, però bastant mal connectats entre ells en termes de, de,
d'altres espais verds lineals o qualitat de les connexions, i aquests tipus d'espai doncs podem gronxar-nos, seure, parlar amb els amics i jugar a bàsquet o futbol, però no podem ni anar amb bici, ni fer excursions, ni córrer, ni caminar, que és una mica una demanda, diguem-ho així, molt creixent, no? Per tant, el que ens sembla que és contemporani com a repte del segle XXI, bueno, ja ho era el segle XX, és treballar sobretot amb aquesta idea de les infraestructures, aquests camins verds i blaus, aquestes trames, que el que fan és, en un espai relativament petit, posen en valor molts altres espais, de manera que la suma de les parts doncs, pot donar unes grans prestacions als ciutadans, tant animals com humans, diguem-ho així. ¿Vale? D'això hem vist tant exemples molt glamurosos i molt costosos com el High Line de Nova York, no? És a dir, un tema de 5.000 euros al metre quadrat de portar una mica de verd dintre la ciutat, però que té un èxit innegable i que és una icona global. Una versió més modesta com la són els verges, els marges del riu a París, que han sigut treure els cotxes i deixar que la gent se'ls apropiï. I aquesta nova moda, un article d'en Puigverd, que deia que la nova Rambla de la ciutat de Girona ja no era tant la Rambla de tota la vida, sinó que era anar a caminar pel carril bici al cap de setmana, no? I diguem-ho així, posar-se els atuendos quechua i sortir per caminar. En aquest paradigma identifiquem dos... Jo m'agradaria parlar del tercer peu que no hi és aquí, que us l'ensenyo ara, que és el tercer, que és aquest. És a dir, per una banda, la Melissa i d'altres us explicaran molt millor que jo, diguem, hi ha uns beneficis de relacionar natura, paisatge i salut. Però quin és l'interfàs per poder disfrutar de tot això? Són les infraestructures, és a dir, normalment, si no hi ha camins, voreres, connexions, aquesta natura roman natura, com és el cas dels espais naturals remots, i la salut roman en un altre lloc. Per tant, el meu, diguem, no que sigui l'important, sinó el que jo em vull, diguem, centrar avui, és en parlar amb com podem relacionar-nos entre natura i paisatge fent bons projectes d'infraestructura verda que donguin continuïtat, seguretat, accessibilitat, confort i, sota de tot, bellesa. No m'extendré molt amb això. Us presento el projecte de la vora de Girona, que és un projecte en curs que es va començar gràcies a un finançament europeu, farem esment. Què passa amb la ciutat de Girona? La ciutat de Girona, com he explicat una mica, respon a l'exemple de tantes altres ciutats, en què tenim els espais verds com forma d'arxipèlag, separats, diguem, a través de carrers i d'equipaments públics i de carrers, però no estan connectats. I després tenim tot el que veieu en aquesta làmina d'aquí, que són tots els espais, el que nosaltres en diem la vora, en anglès ho he traduït com the shore, els marges, la riba de la ciutat, que no rep cap tipus de valor. Llavors, aquesta vora sovint ha sigut llocs on s'han anat a abocar les restes de les runes o hi ha hagut incendis forestals i poden ser espais molt estigmatitzats. La proposta d'aquest projecte de la vora de Girona, que és un projecte que vam començar una mica per iniciativa pròpia i després hem fet amb aliança amb l'Ajuntament, amb el Servei de Medi Ambient i la Brigada Municipal, vol multiplicar per 8,5 l'espai verd disponible pels ciutadans de la ciutat. I això, com que és tan i tan gran el que volem fer, com que és tan extens, diguem-ho així, ho hem de fer amb algunes, diguem, eines de projecte particulars. Primer, abans d'entrar en les eines de projecte, la versió que nosaltres volem explicar és que la ciutat, degut a com els ciutadans ens compartem, no és la trama urbana, és tots els espais que cada dia ens passegem, el gos, nosaltres anem a córrer o hi anem els caps de setmana. Per tant, malauradament, jo tinc la sensació que els ajuntaments encara, amb la immensa majoria, entrenen la ciutat o el poble pràcticament com en el límit dels carrers i després hi ha aquest altre espai que es fa servir a diari, però en canvi no se li dona l'estatus ni la inversió, ni el manteniment, ni la cura d'una ciutat. Jo crec que el coronavirus ens ha ensenyat claríssimament que les ciutats són més grans i ja incorporen aquest espai. Llavors, el que s'ha de fer és una gestió en pro de que aquests espais puguin continuar tinguent tota la bellesa, la biodiversitat i totes les capacitats de passeig i de gaudi saludable que siguin possibles. Aquesta imatge d'aquí, feta de Girona,
no surten al mapa que hem vist al principi. Tot aquest bosc d'aquí, que és una auroneda de Acer Mons Pesolanum, no surt al mapa. O sigui, Girona no la reconeix com part de la seva ciutat. Aquestes oliveres no surten en el mapa de la ciutat. Arran d'això, nosaltres vam fer un projecte que és relativament, com a planejament, és bastant, diguem, conegut i que hi ha casos del segle passat a Londres i a Hamburg, que és la idea de fer un Green Belt, un sistema d'espais verds de proximitat a la vora de la ciutat perquè la gent els pugui accedir a diari. No m'entretinc aquí, si de cas torns i preguntes m'ho miro. Com ho hem fet? La idea és dir, no hi ha recursos. L'Ajuntament pràcticament, en general no tenen molts recursos, però tampoc en tenen com un lloc a invertir aquests espais de natura pròxima, no? Diguem, la prioritat són equipaments, carrers, etc, etc. Què passaria si, o sigui, la hipòtesi de projecte és què passaria si a través de la gestió diferenciada, és a dir, el desbrossar amb criteri, poguéssim posar alhora a augmentar la diversitat del mosaic paisatgístic i la biodiversitat d'aquests espais de vora i alhora posar-los a disposició dels ciutadans. Aquí es veu una mica el treball dels companys de feina intentant passar per les ribes del Ter o aquí a la muntanya de les Pedreres, intentant descobrir espais que alhora poguessin ser apropiables pels ciutadans, però que es mantingués un equilibri interessant amb la biodiversitat i la qualitat del paisatge. El que ensenyem en aquest diagrama és que, no sé si veieu prou gran, això d'aquí és un diagrama de la successió vegetal, un prat baix tallat sovint, un prat anual o bianual, una brolla o una màquia arbustiva i, finalment, el bosc. La transició entre uns i altres pot ser a través d'incendis forestals o pot ser a través de la gestió, segar més o menys sovint, desbrossar més o menys sovint, tallar, podar més o menys sovint i no tallar. Llavors, el que hem fet nosaltres és aplicar criteris de, diguem-ho així, d'ecologia del paisatge i de disseny de l'espai en aquests espais de vora, amb un cost extraordinàriament baix que no ha sigut cap amenaça per les finances municipals. De manera que la brigada municipal que ja treballava aquests espais i que els tallava ara, aquesta època, per Sant Joan, per evitar el risc d'incendis i després creixien com un pretal que ningú podia visitar-lo, hem proposat que hi hagi àmbits, que serien aquests d'aquí, on es tallen 8-10 vegades l'any i, per tant, es manté una certa obertura de camins, que són aquestes zones passejables d'aquí, altres zones on es deixa evolucionar cap a pretal i, per tant, hi ha refugis per les papallones i els altres animals, diguem que necessiten prats alts, i el bosc on pràcticament no es manté la gestió. Això ho expliquem amb aquesta imatge que es veu com els règims dels caminets de gestió, els diferents tipus de fauna que podrien arribar a beneficiar-se d'aquesta riquesa d'aquest mosaic ecològic. I aquí hi ha un calendari on anem explicant quines intervencions fem a cada estació de l'any. El resultat és un espai, per exemple, com aquest, és a dir, on tu pots passejar, guanyes una vista a la catedral que no hi era, aquí vam podar una branca, aquí hi havia una branca que creixia per aquí, val? Són intervencions molt minimals, aquí hi havia una branca d'un arbre que la vam posar després en aquest punt d'aquí, vam obrir una visual inèdita, una manera de percebre la ciutat nova i anem fent aquesta sega d'aquests camins que permet anar apropiant el lloc. Això és el mateix lloc, el mateix àmbit, amb aquesta mena de tramat de camins i de zones d'estada. I en aquest diagrama aquí es veu una mica aquest treball que fem no tant amb l'obra, sinó amb el règim de cura o amb el règim de manteniment. És a dir, com a través d'activar i compartir coneixement amb la brigada, hem anat canviant la manera d'operar dels mateixos. Això és el cost. El cost d'inversió el primer any és d'un euro per metre quadrat. Tenint en compte que una vorera de la nostra ciutat pot valer entre 150 i 200 euros, comptant les instal·lacions, per cada metre de vorera que fem, podem fer de l'ordre de 150 a 200 metres de gestió d'aquests espais de vora. Més imatges de com vam fer un segon projecte pilot a les ribes del Ter, com a partir d'aquest coneixement que vam declinar treballant amb la brigada, doncs ens vam fer una mena de diagrama if-then que permet que la brigada, ja sense l'assistència dels dissenyadors o projectistes, continuïn aplicant. Aquí és el cap de la brigada, en Jordi Bataller, que
s'ha fet una persona absolutament orgullosa de ser el cap de la brigada del medi ambient de la ciutat i que està fent una feina extraordinària continuant mantenint aquests àmbits, inclús ampliant el d'això. Hi ha hagut una transferència. Nosaltres diguem que s'ha creat un coneixement que no hi era i que hem inculcat un virus positiu en aquest sentit, no? Perquè ara el mateix Jordi i els treballadors de la brigada van ampliant aquests àmbits que es van gestionant i alhora es posen a l'abast de les ciutadans, però també diguem així, s'augmenta la biodiversitat. Imatges del projecte. M'agradaria ensenyar-vos, passo una mica ràpid perquè no tenim temps, l'apropiació que ha sigut absolutament bonic de veure com la gent, les escoles, els particulars han anat descobrint àmbits que fins fa ben poc no eren a l'abast perquè estaven sobrecrescuts per una visitació oportunista. Més imatges. M'agradaria ensenyar-vos, finalment, per acabar, una visió una mica holística, és dir, tot aquest projecte s'ha fet amb la total complicitat del Servei de Medi Ambient de la ciutat de Girona i dels tècnics de la brigada. Però mai hem arribat a aconseguir un bon finançament per part de l'Ajuntament. En un intent desesperat d'intentar explicar que aquesta vora i que aquests espais saludables a la vora de la ciutat tenien moltes prestacions, vam fer 12 pòsters per explicar 12 beneficis que podria haver-hi, diguem-ho així, a través de gestionar aquesta vora. Us n'explico 4 i ho deixo per, diguem-ho, i plego. Aquest d'aquí era la gestió del risc. És a dir, les inundacions dels rius i els incendis forestals, siguin que venen de les Gavarres cap a la ciutat, sigui que de la ciutat van cap a les Gavarres, el lloc on es pot gestionar els tallafocs, la diversitat dels camps i buscar maneres de mitigar aquests riscos, passa exactament i sempre a la vora de la ciutat. El fet de que els veïns accedeixin i tinguin un ús diari, recordeu la piràmide aquella que comentàvem de l'ús diari, cada una d'aquestes boletes blaves és el centre d'un dels 31 o 33 barris que té la ciutat de Girona. Bueno, la gent, ho explicava molt bé la Melissa, ha de tenir els arbres a 100 metres de distància i aquí el que hem dibuixat és que tens a un minut de casa, perdona, 2 minuts, 5 minuts i 10 minuts a casa teva. Per tant, espais de natura que tens a la vora de la teva ciutat. No? Si fem aquesta distribució, treballant després amb els veïns de la ciutat, vam fer una col·laboració al despatx amb la Federació d'Associació de Veïns de tots els barris, d'una proposta que es deia Els Camins de Barri, que era una proposta d'anar relligant tots els barris de Girona, passant per aquests espais verds de la vora i que permetessin que des de qualsevol d'aquests barris tinguessis accés a la natura. No? I el modus operandi era el que hem vist abans de la gestió diferenciada. Aquí hi havia una mena de decàleg de com havien de ser els camins, no? Continus, segurs, accessibles, amb un cert confort, que recollissin i passessin per llocs de patrimoni de paisatge i que fos fàcil el camí, que no et perdessis, diguem-ho així. No? I això, parlo de fa 5 o 6 anys, dèiem com vinculant els itineraris que estaven proposant, els bucles per fer les excursions que estaven proposant, ho vinculàvem en els vasos sanguinis de les persones, entenguent que una persona adulta se suposa que ha de fer 30 minuts d'activitat saludable al dia i els nens 60, veient com a partir d'aquest treball i aquesta gestió dels espais de vora podíem oferir d'una manera distribuïda, és a dir, a tota la ciutat aquests espais de natura. Acabo amb aquesta imatge que és així com una mica utòpica o romàntica, però que és bonica. Això forma part de 50 coses que un nen hauria de poder fer a la natura, diguem-ho així, i ho recull del National Trust anglès. D'aquestes 50 coses que recullen, doncs, visitar una granja, fer un pastís amb fang, fer una presa amb corrent d'aigua, jugar amb la neu, de 50, 49 les podíem fer a la vora de Girona, excepte en el mar, que malauradament no podem. Ho deixaria aquí. Gràcies. Moltes gràcies, Martí. Realment trobo fantàstic aquest conjunt d'idees i tot aquest treball tan enorme que heu fet amb aquest projecte de la vora de Girona i penso que som uns privilegiats d'avui de poder pogut gaudir de que ens expliquessis en primera mà tots aquests detalls, no? I crec que tenim temps encara per algunes preguntes. Ja n'hi ha una, aquesta de part de la Marta Casas, que pregunta si és compatible la infraestructura verda i les noves demandes humanes amb la preservació de la natura i els seus valors ambientals. Jo crec que és,
És l'objectiu, absolutament l'objectiu. És a dir, jo crec que... Bueno, jo crec que toca un tema molt important. En el context en què jo estic plantejant l'hipòtesi és que estem a la ciutat. La ciutat, diguem, està pobladíssima de persones. Per tant, no estem als Pirineus, eh? Llavors, aquí el que estem intentant, jo crec que el repte que nosaltres ens estem plantejant és que els ciutadans tinguin més verd dintre la ciutat, i això són un tipus de projectes que he ensenyat, com el High Line de Nova York o els Eixos Verds de Barcelona, són projectes molt importants, com explicava la Melissa, per tenir un arbre a 100 metres i tenir més verd i més biodiversitat, però són extremadament costosos, no? Perquè has de desfer la urbanització existent per poder fer això. I després tens altres projectes, que és en l'espai d'ecotò entre la ciutat i la natura i els espais agrícoles immediats, oferir la possibilitat de que la gent descobreixi, gaudeixi d'aquests espais amb respecte. Crec que l'ADN del projecte que estem plantejant és una proposta constructiva i que crec que, a més, està donant bon resultat, perquè, per exemple, el que estem fent amb la gestió diferenciada és mantenir hàbitats oberts, no? Quan sabem que al voltant de les ciutats, però també és una demanda ecològica, és que hi hagi un mosaic ric d'ecosistemes, no? Llavors, a través de la gestió es pot arribar en aquests equilibris en què tu mantens zones amb uns prats alts, zones de bosc, zones de matollar, i les altres que tu les estàs deixant més obertes al pas de gent perquè hi passi gent. Però això és un tipus de gestió encaminada a que la natura i els humans convisquin. El gol final, l'objectiu final, no és la diversitat per la biodiversitat, que segurament seria l'objectiu dels llocs més remots del planeta o de les reserves naturals integrals. Aquí estem en un terreny híbrid, i això és el que una mica, jo crec que sí que és. O sigui, entenguent, diguem, que l'objectiu d'aquests espais és que pugui haver una convivència i uns hàbits saludables tant pels animals com per les persones, crec que és absolutament viable. I crec que aquest projecte que us ensenyem és un bon exemple. Malauradament, com que mai hem tingut el finançament que s'hauria de tenir, no hem pogut fer cap conveni amb la universitat, l'UDG ni cap altre, perquè es pugui fer un monitoratge que pogués donar dades fiables sobre si ha augmentat o ha baixat la biodiversitat. Això és una espina clavada que tenim, però que depèn també de trobar fons de finançament per poder, diguem, posar-ho per escrit, diguem-ho així, no? El tema del finançament és important. Jo crec que també la pregunta de la Marta intento interpretar que potser també anava encaminada al fet de que quan es fan modificacions en aquests hàbitats que envolten la ciutat, doncs ser molt curosos sobretot amb aquests hàbitats d'interès prioritari o allà on puguin haver-hi espècies sensibles de conservació, no? Que va intentar una miqueta creuar la informació per no... Absolutament. Per no després haver de demanar algun tipus de... Absolutament, absolutament. Tota la raó del món. Absolutament. Llavors tenim una pregunta, bueno, hi ha una mica d'explicació, me la salto perquè no tenim molt de temps, d'en Ricard, i la pregunta seva concretament és si coneixes exemples d'altres ciutats europees, a més de Girona, que treballin per augmentar els espais naturals integrats de la ciutat. Moltíssimes. Hi ha, per exemple, un projecte que a mi em sembla molt interessant a la ciutat de Bordeaux, a França. Ho sé perquè, a més, hem estat en contacte amb ells a la ciutat d'Hamburg, que estan fent un treball molt, a més, molt rigorós i amb molta base científica, diguem-ho així. De fet, ells ens han convidat perquè els interessava del nostre projecte la part social, diguem-ho així. La part científica la tenen molt ben coberta, però els interessava aquesta mena de... Però Hamburg és un cas molt interessant. Hannover em consta que també, i estic segur que moltíssimes més, diguem-ho així. I després hi ha casos que la ciutat, això ja ho ha anat fent des del segle passat, des dels anys 20 i 30. Per tant, ciutats que tenen green belts i sistemes verds al voltant de la ciutat ben estructurats en forma de parc, n'hi ha molts. Val. Llavors, de Laia Botell, de Som Natura, diu si el projecte ha anat acompanyat d'algun tipus de sensibilització de la població, de com apropar-se a la natura en respecte, no? Perquè hem vist les imatges, no? Crec que posaves d'Homo Brutus a Homo Sapiens, a veure com es fa aquesta transició. No, aquest projecte és que potser hauria d'haver explicat al principi i no ho he fet perquè teníem poc temps. Aquest projecte neix d'una iniciativa de que jo feia el doctorat i me'n vaig anar a l'Ajuntament a proposar que si nosaltres els hi proposàvem uns plans de gestió durant un any, si ells posarien la brigada a treballar-hi,
i a partir d'aquí faríem un projecte pilot. Es va fer un projecte pilot que és aquesta zona de la muntanya que ara veieu a les imatges. Ens va agradar molt els resultats. Després es va fer una zona en la part del riu Ter, però aquest projecte té una manca crònica de finançament. És a dir, nosaltres tot el que hem aconseguit aquí ha sigut a través de mobilitzar la brigada i d'aquestes petites intervencions que veieu aquí en fusta és que hem pogut desviar una mica de recursos del Festival Temps de Flors per fer llocs d'estada. Per tant, no hi ha hagut cap campanya de sensibilització, però en canvi ens trobem, honestament, que la gent és molt cívica en general, molt, molt, molt cívica. Que la gent que està sortint a passejar, que ja surt a passejar en espais naturals en general, és molt cívica. No et dic que no hi hagin abocaments de llaunes de cervesa o de paper eventualment, però jo crec que el balanç és molt positiu en el sentit de que la gent hi va allà perquè s'ho estima, s'ho era passejar perquè vol estar bé i ho deixa bé, diguem-ho així. En general és bastant positiu. Això és una gran bona notícia. I una última pregunta. La resta de preguntes, Martí, et convidem a poder-les després respondre per escrit en el xat de Questions and Answers, perquè ara ja tindríem temps només per una darrera pregunta de part de l'Helena Albareda, que us felicita pel projecte, que és un referent, i pregunta on es poden descarregar el llistat de les 50 activitats que els infants han de poder fer a la natura. Això nosaltres ho vam traduir ja us ho enviaré, ja us ho enviaré. Ho vam traduir nosaltres del National Trust i és un pòster que tenim. Ja us l'enviaré i els feu enviar a la resta de la gent que li interessi. Molt bé. Moltes gràcies. Crec que com que ha anat tan ràpid aquesta, encara potser en tenim alguna altra. Hi ha diferents felicitacions. I llavors, de l'Helena Perxacs, que diu que és molt interessant i necessari, i seria interessant incloure verd comestible existent, per exemple, fruiters, o fomentar-lo. I pregunta si ho heu considerat, això, el fet d'incloure la infraestructura comestible, per dir-ho així, en el projecte. A veure, la idea és superpertinent i ens encantaria fer-ho. Ja expliquem, estem treballant, que diguem, tenim el privilegi de tenir una brigada a disposició, però no tenim partida d'inversions. Però seria una cosa molt i molt interessant en fer tots aquests prats. De fet, algunes de les terrasses que us he ensenyat havien estat hortes en algun moment del passat i encara queden testimonis de fruiters, diguem-ho així, però és una idea molt pertinent, diguem-hi, que estaria molt bé poder incorporar. No ho hem fet perquè no hem tingut finançament i no hem plantat ni un sol arbre. Que lliga també amb temes de seguretat alimentària, fins i tot de sobirania alimentària, etcètera. Perdó, digues. No, l'única cosa que anem molt al tanto és amb els temes dels horts comunitaris, en el sentit de que és un superplus de gestió enorme en referent al temps que es dedica a gestionar aquests espais. Llavors, això per mi és molt important que s'entengui bé d'aquest projecte. Aquest projecte vol tenir 6 milions de metres quadrats, és a dir, 600 hectàrees. Si fem coses sofisticades, automàticament ens quedarem, com que la reinversió serà la mateixa, ens quedarem amb espais més petits. Per tant, quan jo feia agrícoles amb la Sònia, que parlarà ara, que estudiàvem junts, ens ensenyaven que hi havia els cultius extensius i els intensius. Doncs això és un projecte de gestió extensiva, és a dir, de poder posar a disposició molts metres per activitats i passejades llargues, però sense ser molt, molt, no, sense fer massa joies, perquè la que fem això estem renunciant a metres. I jo crec que en aquest projecte l'important és l'extensió més que l'intensitat. I això és un tema. Tant de bo tinguéssim tant finançament que poguéssim fer-ho tot. D'acord. I ara sí, la darrera. La resta doncs quedaran per contestar per escrit. De part de la Teresa Pastor, d'Europarc, pregunta qui són els propietaris dels terrenys, si són públics o privats. La pregunta superpertinent i ho hagués hagut de dir. La majoria d'aquests espais són públics, la immensa majoria, o són espais on l'Ajuntament ja té acords de gestió de custòdia signats. És a dir, no s'actua sobre sòl privat a no ser que hi hagi hagut algun tipus de conveni amb l'Ajuntament. Aquest és fàcil de respondre. D'acord. Moltes gràcies, Martí, de veritat, per les preguntes, també per les respostes i gràcies també als participants per la vostra interacció. Aleshores, passaríem en aquests moments ja, en aquests 5 minuts que tenim una miqueta de coll,
Per tant, anem justos, anem bé de temps. Passaríem a la tercera ponència. La tercera ponència que porta per títol Natura i salut urbana, perdó, Natura i salut, la contribució dels espais agraris. I serà impartida per la Sònia Callau Berenguer. Ella, que ja la tenim aquí, és cap de la Direcció Territorial Agrària i de l'Oficina Tècnica de Prevenció Municipal d'Incendis Forestals i Desenvolupament Agrari de l'Àrea d'Infraestructures i Espais Naturals de la Diputació de Barcelona. No sé si ho he dit bé. Perfecte. No, gràcies. Com a formació és enginyera superior de forest i enginyera agrícola. I el seu principal àmbit de treball consisteix en el suport d'ajuntaments i entitats locals per desenvolupar projectes d'ordenació, planificació i gestió d'espais agraris, així també com la planificació alimentària tan important. Va participar en el procés de disseny, creació i consolidació del Parc Agrari del Baix Llobregat, un parc que ara crec que ha sortit una mica als mitjans arran del tema de la proposta d'ampliació de l'aeroport del Prat, no? I ella doncs, hi va participar des del seu naixement l'any 98 fins l'any 2013. I potser altres elements que no, més recents que jo ara no tinc a mà, però que ens pots explicar, si et sembla, Sònia. Benvinguda i endavant, quan vulguis. Moltes gràcies, Pere, i moltes gràcies a UDG i la xarxa doncs, per convidar-me a participar. Si et sembla, comparteixo pantalla i així anem directes a la presentació. La veieu bé? Ara es veu, sí. Va, sí? Perfecte, ara està en pantalla completa. D'acord, perfecte. Doncs, bueno, com deia, doncs, moltes gràcies per convidar-me i em fa també un especial agraïment de que hagueu tingut en compte doncs, el tema de la contribució als espais agraris, que doncs, de vegades en els discursos ens oblidem, no?, de la contribució als espais agraris també a, no?, a la conservació de la natura i, per tant, em fa especial il·lusió doncs, que ens hagueu convidat a explicar tot això. La presentació que us faré avui s'enmarca dins d'aquest projecte, o no diria projecte, sinó una mica estratègia que estem impulsant des de la Diputació de Barcelona, amb aquest nom que veieu, no?, a Barcelona Smart Rural, per tal de mirar, de donar suport als ajuntaments, als ens locals, per l'impuls d'estratègies de preservació i dinamització dels seus espais agraris. Òbviament, com a Diputació, intentem o procurem una mica el paper que juguem és que no siguin actuacions aïllades d'un únic ajuntament o d'un únic municipi, sinó que entenem que els sistemes agraris són això, sistemes, i no en tenen de límits administratius. Doncs el que sempre procurem o la línia que estem intentant seguir és que els municipis col·laborin entre si per establir fórmules de governança conjuntes, però que posin doncs, al centre de la mirada doncs, això, estratègies encaminades a establir sistemes agraris i sistemes alimentaris en clau de sostenibilitat i, òbviament, també de salut. Com ho fem tot això? No? Quina visió tenim? Doncs bàsicament la visió que tenim és el que pensem que pot integrar o pot ajudar més a integrar els sistemes agraris dins dels sistemes urbans, no? Aquest encaix, principalment ha de ser a través de l'alimentació. No? És la clau, és que també dins de les ciutats entenem que el sistema agrari doncs, ens aporta un paper fonamental que és l'aprovisionament d'aliments en clau de salut i també de sostenibilitat. I de l'altra banda també pensem, i no és una línia que encara haguem encetat, però tenim alguna idea, i ara una mica en relació amb la pregunta que adreçaven al Martí, de que potser també caldria integrar més el sistema agrari i la ciutat, no només amb l'aliment, no? Que és el evident, sinó també amb el paisatge agrari dins de la ciutat. A mi em meravella quan vaig a ciutats com Londres o París i veus que no, als parterres o les jardineres no hi ha espècies de jardineria, sinó que planten cols, carxoferes, inclús a Londres que tenen ramats dins de la ciutat. Crec que això doncs, pot ser capdalt, no? Perquè realment aquesta desconnexió que estem vivint, no? Entre els sistemes agraris i els sistemes urbans no es produeixi i realment aprenguem a no diferenciar tant. No? Això és urbà, això és agrari, això és natura o forest, sinó que realment veiem al final la matriu territorial, no? Que s'ha parlat sovint i que tot sigui un únic sistema que no hagi de tenir fronteres, sinó que al contrari, que estigui connectat.
Bé, per explicar-vos tot això, voldria apuntar unes idees clau més per provocar reflexions o per no donar coses per fetes, sinó bueno, per provocar una mica això, reaccions i reflexions, dir-vos en què ens inspirem per fer tota aquesta acció que us plantejàvem, on som actualment, i parlaré bàsicament de la demarcació de Barcelona, província de Barcelona, que és on actuem principalment, i després doncs, us apuntaré una mica com estem treballant aquesta fórmula de la governança i una estratègia en 5 passes doncs, que estem una mica proposant. La reflexió. Veiem aquests paisatges no? de continu, de massa forestal, i ens hem de preguntar, és saludable aquest tipus de paisatge? Aparentment o a priori podríem dir que sí, no? Que aquest continu forestal doncs, és un paisatge fantàstic, però sabem que bueno, diferents acadèmics, com per exemple Antello, ens explica no? que aquests continus forestals són dolents en termes de biodiversitat. Sabem que la pèrdua d'aquest mosaic agroforestal, aquesta combinació de camps i de boscos, al final repercuteix de forma clau en la biodiversitat i el més... potser el que ens hauria d'espantar més és pensar que les dades són preocupants. És a dir, tenim anàlisis, estudis que ens diuen que en 70 anys hem perdut el 50% de tota la superfície que es conreava ara fa 70 anys. 50%, unes 120.000 hectàrees aproximadament. I, en canvi, s'està incrementant la superfície de boscos. Crec que parlàvem al voltant de 50.000 hectàrees més de boscos que tenim en el nostre territori. Conseqüències, pèrdua de biodiversitat, com us comentava, i òbviament en el context mediterrani en què estem, doncs evidentment doncs, greus incendis forestals que òbviament no són saludables pel territori si són de la manera que veiem. Sí que el foc ha sigut una eina de gestió del territori, però el foc controlat, no aquest foc descontrolat que ho arrasa amb totes les emissions de carboni que òbviament se'n van a l'atmosfera i tota l'erosió del sol doncs, que provoca aquest tipus de pertorbacions tan descontrolades. Cap a on pensem que hauríem d'apuntar? Doncs una mica la imatge podria ser aquesta, no? Aquest mosaic que dèiem, no? Entre zones agrícoles o zones de pastura, entre aquests boscos, amb un tipus de producció agrícola, ja sigui ramadera o agrícola, extensiva, que ajudi a preservar aquest paisatge i que, a més, ens ofereixi un producte de molta qualitat. Per tant, el model oposat, i sento anar amb els oposats, però de vegades els oposats ens ajuden a reflexionar. Aquest model intensiu, no? com per exemple doncs el del porcí a casa nostra, és saludable? Bé, a priori no massa. Sabem que aquests sistemes intensius estan produint molts problemes de contaminació i el cas concret dels porcins del porc segurament és l'extrem, no? Pel tema de la nitrificació dels sòls. A més, la integració aquesta vertical que es diu, no? que fa que es concentri en molt poc espai tota l'activitat agrària també provoca que les petites explotacions progressivament vagin desapareixent perquè no poden competir amb aquest tipus d'activitat industrial i, a més, que al final acaba sent realment una indústria que està produint molt més del que nosaltres en principi necessitem. És a dir, em sembla que hem fet uns càlculs que ens diuen que cada any necessitaríem uns 500.000 porcs per alimentar-nos a Catalunya i, en canvi, estem produint 8 milions de porcs. Amb tot l'impacte que això té, no només per lo que us deia de la contaminació i perquè el nostre sistema territorial ha de suportar tots els residus que això genera, sinó perquè també, òbviament, hem d'importar no, cereals per alimentar aquests porcs. L'altre dia llegia que en un article d'en Duc que importem 3,5 milions de soja entre els ports de Barcelona i Tarragona. És obvi que això té un impacte no, amb el transport dels aliments que també ens hauria de preocupar. Producte ecològic. Producte ecològic, sí, és cap a on hem d'anar, cap a sistemes de producció ecològica que respecten, òbviament, la qualitat dels ecosistemes agraris o territorials, però producte quinoa. La quinoa no es produeix aquí a Catalunya, la quinoa es produeix principalment a Bolívia, és a dir, que fa un recorregut per arribar fins a casa nostra d'uns 9.500 quilòmetres. La pregunta és, necessitem consumir aliments que podem produir aquí? Per exemple, doncs, un substitut perfecte seria la llentia, no? una lleguminosa.
Hem de causar aquest impacte al territori per importar productes, per més que siguin saludables per les persones, perquè són ecològics, però no ho són pel planeta o pel territori, perquè és obvi que hi ha unes emissions o una petjada pel viatge d'aquests aliments cap aquí. El sistema de comerç i de distribució dels aliments, no? Cada cop tenim més grans superfícies de distribució alimentària. Aquests sistemes són saludables? Bé, també hi ha nombrosos articles que diuen que contra més gran és tot el sistema alimentari, no? Més importació i espais més grans de venda de productes, porta associat molt més packaging pels productes agroalimentaris, que òbviament doncs, tenen també un impacte, no? En la generació de residus de tot aquest packaging i evidentment doncs, a tot el que seria la importació, no? El recorregut que hagin pogut fer doncs, tots els productes que trobem. És saludable aquest altre sistema de venda, no? I de comerç més directe entre la pagesia i entre el consumidor? Pensem que sí. Primer, minimitzem packaging i ho veiem a les imatges, no? Quan el producte es produeix proper, no cal un packaging molt gran, no? Perquè ha de recórrer i passar per molts menys esglaons de distribució que no pas un producte que vingui de lluny. A part, podem controlar o saber exactament què és el que estem produint i com ho estem produint i qui ho produeix. I també una altra derivada que crec que hem d'incloure és el fet social, no? Volem ciutats més humanes, no? On realment doncs, els barris o els pobles hi ha aquests espais de relació, que per mi són espais de reconnexió entre el camp i la ciutat, o realment si acabem trencant, no?, aquest vincle en l'acte de comprar entre el ciutadà consumidor amb la nostra pagesia, és molt probable que ens n'oblidem, no?, de la importància que té conservar i preservar aquests ecosistemes agraris. El compostatge, altre cop, no? La pregunta, és saludable el compostatge? Bé, a priori sí, òbviament, no? Que puguem reciclar doncs, tot allò que no fem servir per reutilitzar-lo doncs, per fer conreus o producció agrícola, però és saludable el fet de que estiguem malbaratant un terç a nivell planetari de tots els productes que es produeixen? Un terç de tots els aliments produïts es malbaraten. I no només és el fet que generem aquest residu, que després podem compostar, òbviament, sinó que hem de pensar que per cada quilogram de menjar que produïm, òbviament hi ha un seguit de recursos que estem utilitzant. Estem utilitzant terra, estem utilitzant aigua. Tot això són uns recursos que estem llançant a les escombraries. Hi havia dades que ens apuntava el Chema Gil de l'OPC que ens deia tota la terra que malbaratem perquè la traduïm en quilos d'aliment malbaratat, seria l'equivalent a la superfície del segon país més gran del món, la superfície de tota Rússia. Tota l'aigua que utilitzem per menjar, que després no consumim, que malbaratem, seria l'equivalent a 3 llacs d'aquells llacs tan grans que tenim al voltant de Ginebra. En diners, en euros, tot el que malbaratem equivaldria a 1 bilió d'euros. És a dir, que llancem 1 milió de milions d'euros cada any amb tot el menjar que malbaratem. I que acabaria més o menys el PIB per càpita d'un país com Suïssa. És a dir, hem de reflexionar, no?, en tot el que seria, tot el que està passant, no?, a nivell d'aquesta salut, no?, dels nostres sistemes agraris alimentaris i reflexionar. I un exercici interessant, que una vegada em comentava una doctorant de Suècia, va fer la tesi doctoral explicava la història de la nevera. Obrir la nostra nevera i començar a pensar què és el que hi ha al darrere de cada producte que tenim a la nostra nevera i, òbviament, com ens alimentem. Si ens alimentem de forma saludable o no. De forma saludable, jo crec que hem de separar dues coses, no? D'una banda, mirar com impacten els nostres sistemes alimentaris a la salut del planeta, agafant algunes referències de tot el que us apuntava abans, i també amb la salut de les persones, no? Com ens estem alimentant. Sabem que actualment, per exemple, a Catalunya, segons dades de l'enquesta de salut del 2019, més del 50% de persones a la franja d'edat entre 18 i 74 anys tenen obesitat. Ja no és un problema només de països com els Estats Units, que hem vist sovint, sinó que comença a ser un problema a casa nostra. És a dir, la salut de les persones, per problemes de com ens alimentem, i, òbviament, també quin tipus de productes consumim, producció ecològica, producció convencional, que, òbviament, afecta la salut de les persones, quin impacte té, com organitzem el sistema agrari i alimentari en les persones i, de l'altra banda, òbviament, en el planeta, perquè, sí, els sistemes agraris i alimentaris doncs, tenen un impacte en el planeta
i depèn de com els enfoquem o quina visió li donem, doncs tindran, òbviament, un impacte o un altre. La visió que nosaltres plantegem és que hem d'entendre els sistemes alimentaris, i quan parlo de sistema alimentari, òbviament, parlo del sistema agrari, que és el que està al darrere, no? El que ens provisiona, des d'una perspectiva agrourbana. És a dir, hem de deixar de separar sempre, eternament, els sistemes agraris dels sistemes urbans. És a dir, si no ens entenem com un sistema complet, serà molt difícil que realment els puguem planificar, els podem ordenar d'una manera que garantim que tant aquesta salut del planeta com la salut de les persones arribin doncs, a nivells de sostenibilitat, de resiliència i també de salut que serien desitjables. Si mirem diferents documents que crec que estan creixent cada cop més, ho veieu, que l'any 2004 es començava a parlar, no?, de la importància de mantenir aquesta agricultura periurbana, etc., i del comerç de proximitat, ja fa molts anys que es parla d'això, però com a document jo crec que Marc, que us convido a llegir si no ho heu fet, és el Pacte de Polítiques Alimentàries a Milà, que es va fer l'any 2015 en el marc de l'Exposició Universal d'Alimentació per un Planeta Sostenible l'any 2015, que ja apunta tots aquests elements una mica que us comento, el tema de com estem produint, com estem consumint, com estem distribuint, etc. I ara més recentment una estratègia que tot apunta que realment la Unió Europea arrel de la crisi de la Covid i també amb l'escenari de canvi climàtic que tenim, apostarà d'una forma molt forta i segurament a molt curt termini, no es planteja un horitzó molt enllà, és l'estratègia del camp a la taula o From Farm to Fork, que es va aprovar l'any 2020 i que si us la llegiu, no us l'explicaré tota, però sí que l'objectiu central o l'eix central va adreçat a l'establiment de sistemes alimentaris saludables i sostenibles. Una de les línies evidents que ha marcat i que ja ha fixat, no?, amb un indicador és que l'any 2030 es vol que el 25% de tota la superfície agrària europea sigui a superfície en producció ecològica, però estableix molts més elements en quant a la transformació, el maneig de les explotacions agràries, etcètera, una mica doncs, amb aquesta mirada i amb aquest reconeixement de la problemàtica de l'impacte, no?, que té el nostre model alimentari i agrari doncs, en la salut de les persones i la salut del planeta. Tots aquests documents, una mica, jo crec, com a trets comuns, el que tenen és, d'una banda, la preocupació per la demanda creixent d'aliments que sabem que tindrem. Existeix aquest informe de la FAO que diu que la previsió és que l'any 2050 s'hagi incrementat la població mundial en 2.500 milions d'habitants, és a dir, que passarem a tenir 9.700 milions d'habitants i que som conscients que hem d'incrementar la producció d'aliments amb un 70%. Si hem d'incrementar tant la producció alimentària, és obvi que, a més, en un context d'emergència climàtica, no ho podem fer de qualsevol manera i, per tant, doncs, haurem de ser prou hàbils per garantir el dret de la ciutadania a una alimentació saludable, sostenible i que no malmeti el planeta. Que no el malmeti doncs, perquè també la situació, com tots sabeu, en aquest context d'emergència climàtica, doncs és evident que hem d'aturar tot el que siguin les emissions i els impactes dels nostres sistemes agraris i alimentaris en el planeta. I d'altra banda, i una mica això seria conseqüència de l'1 i del 2, s'ha de garantir el dret a una alimentació sostenible i jo afegiria saludable per la ciutadania, que a més ens ho està demanant. La ciutadania cada cop més demana i reclama poder tenir un accés proper, de proximitat, saludable i que sàpiga que contribueix, o si més no, que no malmet, o que no contribueix a incrementar l'impacte en el canvi climàtic. Què és el que hem vingut fins ara i cap a on anem? Jo crec que la demarcació de Barcelona ha fet un exercici important des dels anys 90 aproximadament. Abans comentaves no? la feina que es va fer en el Parc Agrari del Baix Llobregat, que es va crear l'any 98, que és el que veieu aquí. Tots aquests límits de limitacions vermelles marquen iniciatives de projectes que jo diria que són de governança agrària. Al final, la fórmula que s'ha consolidat és la del parc agrari, no? L'establiment de parcs agraris, però bàsicament un parc agrari no deixa de ser una fórmula de governança en què diversos municipis i el sector agrari s'han posat d'acord per dir volem preservar aquest sòl agrari, entenent que és un recurs fonamental que no volem perdre, i treballar plegats per dinamitzar a més l'agricultura en aquesta zona.
en la línia, sobretot, de desenvolupament sostenible, tal com marquen una mica els ODS, no? Que ara doncs, tots tenim al cap que hem d'implementar. A data d'avui, a tota la demarcació de Barcelona, hem comptabilitzat 8 figures tipus parc agrari, no sempre es diu parc agrari, però bueno, seria similar, i ara vam estar calculant aproximadament amb un tastet de dades que li vam dir als Guardians de la Terra, fent referència a aquestes figures de preservació i dinamització de l'espai agrari, si voleu ja us passaré l'enllaç, vam estar calculant quanta superfície tenim a la demarcació de Barcelona sota una figura de preservació i dinamització agrària i ara estem al voltant del 13%, no?, de sòl agrari que està sota aquest paraigües d'un parc agrari, un espai agrari o alguna cosa similar. Vam comptabilitzar també quants espais agraris tenim dins un espai natural i si fem el sumatori sabem que a la demarcació de Barcelona el 25% dels nostres espais agraris estan sota una figura que preserva el sòl agrari i en alguns casos més que en d'altres també dinamitza el que seria l'activitat agrària. És una dada interessant perquè és un bon punt de partida, però considerem que el fet que 75% dels espais agraris no estiguin sota una fórmula, com us comentaré, de parc agrari o fórmula de governança, doncs encara ens marca un llarg recorregut. Per nosaltres, si no preservem el sòl agrari que tenim i sobretot els millors sòls agraris i, a més, no dinamitzem l'agricultura que tenim, segurament serà molt difícil mantenir aquests mosaics agroforestals, no? Tenir aquesta agricultura, no? Dins de casa nostra, perquè sabem que el model predominant o el que té més força contra el que és més difícil competir doncs és aquest model intensiu d'economia d'escala i de, doncs, més el model industrialitzat. Per tant, aquestes figures pensem que poden ser cabdals per realment garantir, no?, doncs aquesta salut del planeta i de les persones i aquesta preservació d'aquest mosaic agroforestal. En fórmules que es poden dir parc agrari, espai agrari, és igual, el nom no fa la cosa, l'important és el model. És a dir, el model que es basi en una governança real, en què governin de forma conjunta tant les administracions locals, pobles i ciutats, com el sector agrari, la pagesia, com a principal sector econòmic responsable i també amb els drets, no?, de que se'ls garanteixi poder treballar en aquest espai agrari. Òbviament es poden incloure altres actors, però els principals haurien de ser una mateixa taula de debat, de reflexió, de treball, per realment actuar en la preservació i dinamització d'aquests espais agraris. Arribar a pactes, a acords, a través d'un document, nosaltres anomenem el Pla de Gestió i Desenvolupament, treballar de forma conjunta amb un document que ens marqui quin objectiu general li volem donar a aquell espai agrari en el que treballem, quins eixos de treball ens marquem i quines actuacions volem implementar. I, òbviament, per fer tot això, hem de dotar aquest ens gestor de recursos econòmics i de recursos tècnics per fer això possible. I també el tercer element fonamental és delimitar els espais, no? Saber exactament on actuen, no?, tots aquests ens locals i tots aquests agents econòmics per treballar. Doncs una mica seria, en imatge, seria això, no? Aquesta reconnexió amb ciutat, no? Aquesta integració dels sistemes i del sector agrari dins del que seria la ciutat, no? Apropar la ciutadania a la pagesia amb molta pedagogia, amb molt de comerç de proximitat i amb molta explicació, pedagogia, sensibilització envers la importància de conservar, preservar doncs, aquests espais agraris. Ara no entraré, això és una mica l'esquema del que us estava explicant, i és fer aquest salt, no? De saber molt bé quin model de producció volem, com volem produir els aliments que consumirem, però òbviament hem de mirar també des que produïm fins que consumim i produïm els residus del sistema alimentari, no? És a dir, model de producció i model de consum no poden anar per separats i els hem de mirar amb una mirada única per on comencem i per on acabem per poder treballar doncs, aquest projecte agrourbà o agrosocial en el qual, òbviament, doncs, les persones, les comunitats, no?, aquest sentiment de pertinença al nostre sistema alimentari i agrari ha de ser tan propi de la pagesia com també de la ciutadania en tant que consumidora. Per tant, l'horitzó de futur en el que volem treballar és en el disseny d'aquests plans alimentaris, és a dir, d'una fórmula de governança alimentària des de la política pública local que impulsin les administracions públiques locals, els pobles i ciutats, que per nosaltres seran actors estratègics en el futur per garantir aquests sistemes agraris i alimentaris sostenibles, mitjançant quines fórmules de governança
pensem que la fórmula de governança òptima per poder garantir que no només tenim aquesta mirada de parcs agraris i que treballem en l'espai agrari, sinó que per poder integrar, no, aquests projectes agraris dins de la ciutat, caldria crear aquests consells alimentaris. Podrien dependre d'un ajuntament o no, eh? Models com a Canadà i Estats Units ho han fet així. Els ajuntaments han creat, doncs, els seus departaments d'alimentació i nutrició i estan impulsant aquests consells alimentaris en què estan representats o són un espai de participació i col·laboració dels diferents actors econòmics, socials, públics, és a dir, la ciutadania, la pagesia, l'administració, els restauradors, tots aquells que poc o molt formen part d'alguna de les baules del sistema alimentari. Aquestes estratègies alimentàries o plans alimentaris haurien de marcar-se aquests 10 objectius estratègics. El primer, entendre que els recursos són fonamentals, és a dir, hem de ser sensibles a que l'aigua, la terra, l'espai agrari són recursos fonamentals que no podem malbaratar i que a més hem d'utilitzar d'una forma racional, sobretot doncs, per a la nostra ciutadania. Racionalitzar aquest consum, com us comentava, invertir en l'agricultura de proximitat, entenent que aquesta agricultura de proximitat és necessària com a rebost per poder alimentar la nostra ciutadania i garantir aquest dret a l'alimentació. Per tant, apostar de forma estratègica pels aliments locals i de proximitat. Hem de crear estructures d'acollida que reforcin el que us comentava, aquest sentiment de pertinença a una comunitat, ja sigui des de perspectiva del sector de la pagesia, com també doncs, de la ciutadania. Òbviament, hem de treballar per problemàtiques estructurals del sector agrari, com són el relleu generacional i l'accés a la terra, molt difícil, sobretot per aquells joves que no venen de família pagesa per poder-se incorporar. Hem d'acompanyar, formar i assessorar també a la pagesia i, una mica més en clau de futur, impulsar i apostar perquè pobles i ciutats estableixin els seus plans alimentaris, els seus consells alimentaris, per tal doncs, apropar l'alimentació a la ciutadania i integrar-la en el que seria la política pública local. És a dir, una visió realment holística i simbiòtica d'una veritable reconnexió entre el camp i la ciutat o el productor i el consumidor. Perdona, Sandra, estem una mica fora de temps. Fora de temps. Vale. Sí, pots enllestir-ho en un o dos minuts? Amb aquesta diapositiva crec que ja gairebé acabo. Gràcies. Sí, molt fàcil. Per poder plantejar a algun ens local, no?, com treballar en l'establiment d'una estratègia alimentària. Bueno, ara d'aquí poc traurem un document on explica molt bé això, però bueno, proposem que es faci com un treball en 5 fases. No? Primer, doncs, identificar els agents que haurien de formar part d'aquesta estratègia alimentària. Dos, fer un primer document o carta alimentària que estableixi quins objectius comuns hauria de tenir aquesta estratègia alimentària. Conèixer molt bé com funciona el nostre sistema alimentari, com produïm, on produïm, d'on venen els aliments que mengem, és a dir, saber com funciona tot aquest sistema, establir la governança amb el Consell Alimentari i, finalment, òbviament, doncs, posar en marxa, implementar, gestionar i seguir doncs, la implementació d'aquest pla alimentari als nostres pobles i ciutats. Per acabar, hem de ser conscients que cal voler fer canvis. No és fàcil canviar el nostre model agrari i alimentari i, per tant, si no hi ha voluntat i consciència, serà molt difícil que avancem realment cap a un canvi. Hi ha d'haver un compromís real de les administracions d'involucrar a la ciutadania i a tots aquells agents que són clau per poder implementar sistemes alimentaris sostenibles, resilients i, òbviament, saludables. I ja està, aquí ho deixo. Moltes gràcies. I disculpeu el petit retard. Moltes gràcies, Sònia. Realment, molt pertinents totes les preguntes que has obert al principi a la introducció i que segur que tenen una resposta complexa perquè ha de tenir en compte molts de factors. I també trobo que és molt pertinent el model de cogovernança amb el que esteu treballant a tants parcs de la demarcació de Barcelona, perquè realment pot ser una alternativa viable en aquesta agricultura industrial tan destructiva per la biodiversitat i tan perjudicial per la salut, jo diria, no? En molts casos. I tenim temps per un parell de preguntes. Des de la Montse pregunta si
quina és la vostra, la resposta de la pagesia al vostre projecte agrourbà? Aviam, en general, tota la demarcació de Barcelona és molt complicat, però si ens n'anem als casos més particulars on sí que hi ha una figura com parc agrari o parc rural que estem implementant, jo crec que la pagesia hi aposta i està... Jo crec que està convençuda que realment cal treballar. Crec que la pagesia és molt conscient de que el sector està amenaçat, no? Que s'està perdent l'ofici, que s'estan perdent camps, és molt conscient de la problemàtica dels incendis forestals i, diria més, reclama que estigui més en compte el seu paper estratègic en el manteniment d'aquest mosaic. El que passa és que, de moment, potser les eines evidents encara no hi són, no? Hi ha estratègies puntuals, però jo crec que faltarien eines més a nivell potser de govern, o de país, per realment reconèixer la problemàtica i incentivar o resoldre la problemàtica. D'acord. De part de la Marina Castells, ella comenta com diferents exemples en els quals pensa que si es fes pagar més pel que llancem es prendria consciència, no? I posa com exemples l'aigua bruta, no? L'utilització de l'aigua i llavors la seva gestió per part de l'administració, o també posa com exemples envasos o la gestió dels mobles, electrònica, etc. No? Per tant, castigar el malbaratament i facilitar l'accés a aliments i recursos. Què en pensaries d'aquesta idea, una mica de fer pagar per aquests serveis? Aviam, tinc el cor dividit, eh? Com a administració pública he de dir que normalment intentem treballar més en polítiques d'incentiu, de sensibilització, de pedagogia. Hi ha, per exemple, projectes interessants al nord d'Europa. Estan treballant molt aquest tema a les escoles. És a dir, doncs, en projectes des de fer als nens pesar tot el que no volen menjar, que ho pesen, ho apunten... Hi ha projectes per sensibilitzar, per educar, i jo a priori apostaria per aquí. No m'agrada arribar a l'extrem de castigar, no? El càstig en principi no hauria de ser. Ara bé, és veritat que, per exemple, les bosses de plàstic sabem que les hem deixat de fer servir quan no les hem tingut a l'abast. Això no és que sigui una multa, no? Ni un càstig, però sí que és haver-ho forçat molt. Bueno, abans de càstig posaria educar, sensibilitzar, i potser apretar una mica més, no deixar massa alternativa. Potser si no la deixem i donant una alternativa possible, doncs a poc a poc la ciutadania anirem canviant, això és evident. Molt bé. Doncs una darrera pregunta ara sí, i la resta, si no et fa res, Sònia, de contestar-les per escrit en el xat. Uh-huh. Aquesta ve de la Glòria Roses, dels Aiguamolls, i parla una mica, doncs, com ens podem desfer del sistema... intensiu, no? Agrícola, amb l'ús d'agrotòxics i de molts recursos, si hem de fer front als requeriments d'una població mundial en augment. No? Bueno, una pregunta molt complicada. Aviam, altre cop una mica amb la línia del que deia abans. Crec que sí que es pot apretar una mica més per fer més difícil que es pugui produir i contaminar de forma indiscriminada amb aquests models tan intensius, quan realment no hi ha la necessitat, és a dir, no estem produint això per consumir nosaltres. És una indústria que, bueno, pot fer mal i, per tant, potser es podrien oferir al·licients per fer una producció diferent. Però, bueno, més enllà de les penalitzacions, que, com comentàvem, a priori no és el que més m'agrada, jo crec que hem de treballar molt ara per canviar un model que portem arrossegant des de fa 60 anys. És a dir, en la política agrària comunitària a Europa el que va voler és produir molts aliments perquè venien d'una guerra i calia produir molt, i va ser la pròpia Europa la que va promoure aquest model amb bona fe per garantir el dret a alimentació a un preu assequible. L'objectiu va ser aquest, però ara ja no estem en aquest punt i hem de canviar. Però el model s'ha fet molt gros. I és molt complicat, no?, lluitar contra. Jo crec que no hem de lluitar massa contra, o una mica, però hem de, sobretot, dir qui vulgui fer les coses diferents ara té tot el nostre suport. I és aquí on crec que tenim el gran repte i que ens ho hem de creure molt també les administracions públiques. Hem de creure que volem basar... És aquest el model que volem? Realment volem aquest model alimentari sostenible? Sí o no? I sostenible vol dir de proximitat? Sí o no? Perquè això no ho tenim clar encara. Si tenim clar que aquest és el model, generem totes les estructures i tots els serveis i tot el suport per transitar cap a aquest altre model.
jo crec que la clau, o com ho faria, seria aquesta, perquè és una clau orgànica, natural, que es pot produir, però clar, amb una aposta molt clara i decidida i amb polítiques molt determinades, si no és evident que no ens en sortirem. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Sònia, també per totes les teves idees des del món de l'administració tan important, no? I faig extensiu l'agraïment de nou a en Martí i a la Melissa, i també voldria donar l'agraïment des d'aquí a la Clàudia, l'Helena i la Maria, des de l'organització de la jornada, des dels campus, per la feina tan eficient i tan bona que han fet al llarg de la jornada d'avui. I per acabar, també volia recordar-vos que us esperem el dimarts vinent a les 11:30 de nou, a la tercera sessió, que portarà com a títol la integració de la natura i la salut en els plans territorials, urbanístics i sectorials. Per tant, serà una nova oportunitat per tornar a desgranar tots aquests temes. I fins aquí, no sé si des de l'organització hi ha alguna altra qüestió, però per part meva crec que quedarien algunes respostes potser per fer, si és possible, pel xat. Veureu que en el xat hi ha també alguns enllaços interessants per informació, per ampliar informacions, etc. Molt bé, doncs. Gràcies a tots. I crec que podríem concloure aquí la sessió d'avui, la segona sessió.